Hem començat el dia amb el cel gris, ennuvolat, però no és dia de paraigües, perquè fins i tot els núvols aniran trencant-se i esta vesprada veurem més el sol. Durant la nit, la presència de núvols baixos ha fet que les temperatures es mantingueren suaus, fins i tot han pujat lleugerament respecte a aquestes últimes nits. Les temperatures més baixes, al voltant de 2-4 graus, a les zones de més al nord de Castelló, les temperatures més altes al litoral de la meitat sud de la comunitat, sobretot al litoral d'Alacant, temperatures que, per exemple, a Elx no han baixat dels 14 graus, o a Torrevieja no han baixat dels 15 graus en tota la nit. Situació meteorològica que, com veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat, ve determinada per la presència d'aixòs núvols baixos més compactes al centre i al sud de la comunitat, ja s'han anat trencant al llarg del matí en punts del nord de València i de Castelló. Un matí gris, un matí amb boires, un matí amb núvols baixos, que deixarà pas a una vesprada amb una miqueta més de sol, i això fa pensar que les temperatures podien pujar lleugerament. Temperatures màximes que avui tocaran els 17-18, com a molt els 19 graus. I demà dimecres, un dia que anirà el cel ennuvolant-se de forma progressiva amb el pas de les hores. De matí, alternança de núvols i clars, a partir de la vesprada i sobretot de cara a la nit, els núvols cada volta més abundants, el cel cada volta més tancat, i començaran a registrar-se les primeres precipitacions al sud i després avançaran cap a les zones en el centre del territori. Les temperatures no patiran grans canvis, ni les mínimes ni les màximes. En algunes zones podien pujar un poquet, en altres baixar lleugerament, però estem parlant apenes de diferències d'un grauet. Dijous, un dia gris, ennuvolat i plujós. Les pluges més abundants, més intenses, persistents i fins i tot moderades, cal esperar-les al sud i al centre de la comunitat. Els núvols i les precipitacions també arribaran a Castelló, però seran pluges de caràcter més dèbil. Divendres de matí encara quedaran restes d'inestabilitat en punts de litoral de la meitat sud de la comunitat, on fins a mig matí podem tindre algun ruixat de caràcter dèbil. Sembla que el ratxa serà més estable a partir de migdia i de cara a la vesprada, i dissabte començarem el cap de setmana amb presència de núvols baixos, però en principi sense precipitacions.